Tenim avui a la gent de la comparsa pensat i fet. El Carnaval de Vinaròs està en marxa i ens acompanyen avui per tal de conèixer més sobre la comparsa, sobre les protagonistes, la reina d'una banda, Lara Fumador, benvinguda. Bona tarda. Bona tarda. Tenim també a Montserrat Llano, benvinguda. I Tina Sancho, membre de la Junta i bueno, també una de les carnavaleres de quasi tota la vida. De fa uns quants anyets. 14 anys. Bueno, pues la comparsa Pensat i Fet és una de les que viu de valent el Carnaval de Vinaròs i com us dia entrarem a veure què organitzen a les casetes, tot el que ens puguen contar, encara que hi han secrets molt ben guardats. I si us sembla, comencem per la reina Lara, com a protagonista. Perfecte. I comentamos com va ser això de ser reina de la comparsa. Pues la veritat és que no ho tenia previst. Va ser un dia sopant al Carnaval d'estiu i me van dir, vols ser tu la reina? I jo vaig dir, ui, no, a mi me fa molta vergonya aquestes coses, no m'agraden. Però, claro, van començar a insistir, va, que mos fa molta il·lusió, i al final vaig tindre que dir que sí. Però que no me van obligar, eh? No van insistir molt. En 10 minuts estava solucionat. Molt bé, Lara, tu fa anys que ets de la Pensat i Fet o que participes del Carnaval? Que participo del Carnaval ja fa 14, de la Pensat i Fet. Jo crec que sis. Molt bé, i contenta o què? Perquè deuen estar els nervis a flor de pell una mica, no? També? La veritat és que estic prou tranquil·la. El dissabte de la presentació, entonces ja la cosa anirà diferent, però de moment estic molt tranquil·la. Faena en marxa, en la disfressa, tot. El divendres encara no, però ja el traje acaba. Molt bé, perfecte. Bé, això ja es trauràs un pes de damunt. Tina, anem un momentet amb tu a parlar de la comparsa, perquè la gent de Pensat i Fet sou molts, esteu d'aniversari, què mos podeu comentar? Sí, som 180 socis i és el 34 aniversari, l'any que ve tenim d'aniversari. Llavors ne desfilem 120, més camareros, més xiquets, sobre els 140-150. Què té la comparsa Pensat i Fet, que a tu et vas tirar fa anys i que continues aquí al peu del canó? Sí, sí, jo ja desfilava, de quan en Pensat i Fet, i me'n vaig anar a Vinaròs en Pensat i Fet. Molt bé. I què passa en Pensat i Fet? Què passa al Carnaval que has tirat tant això de la festa? No sé, és una cosa que la proves i una vegada proves és raro que t'ho deixis. El que passa que a vegades fas, ui, ja no pot ser, perquè són moltes coses, que si pagues cap aquí, si pagues cap allà, gastos, i t'ho deixes a millor per això, però tira, ja. És una cosa que tira. Qui ho prova, després costa de desfer-se. Costa desenganxar. Tota la raó. Montserrat, anem amb tu, perquè comenta-mos també, fa molts anys que surts al Carnaval, que desfiles o... No, fa dos anys, farà dos anys. I què t'agrada tu del Carnaval, que és el que més destacaries? Tot. No sé, la festa, com t'ho passes bé. Molt bé, tu normalment ets de les que desfiles en la resta de companys, donant suport a la reina de la comparsa, i suposo que en les amigues i en els amics, no? Ballant i muntant bona gresca. Sí. Perfecte. I també teniu bones festetes a la caseta o què? Sí. Teniu música, teniu bon ranxo i tal. Bé, doncs anem, Lara, no podem passar-ho per alt, a saber el que poguéssim del teu vestit, perquè qui ha sigut que t'ha ensenyat, que t'ha ajudat a dissenyar, com ho heu treballat, si té nom i colors que es puguen dir, va, a veure què podem estirar. A veure, tinc dissenyadors, són Mariló i Òscar, que són també integrants de la comparsa, i estic molt agraïda, a la meva junta, que també han vingut tots els dies, han estat allí hores sense dormir, i colors. Bé, vinga, va, que vos costa. Dorat i roig. Vale. Colors bonics, potents. Molt potents. A més, no és un roig pàl·lid. No, és un roig molt potent, sí. Molt bé. Té nom, el vestit, se pot dir? Sí. Entre les llames del dragón, renace la diosa del sol. Oh, que bonic, a més, molt lligat al lema del Carnaval d'enguany, no? Que és Xina. Perfecte. T'acompanya una reina infantil també, Lara? Sí, Ariadna, que avui no ha pogut estar perquè té assaig, però sí,
Ella té 8 anyets i està molt, molt, molt contenta. Molt bé. Molt. Perfecte. Bueno, comenteu-vos perquè entre tots ajudeu a fer la festa. Abans li preguntàvem, ens preguntàvem també tot això, la caseta, les festes, tal, ho teniu tot a punt, Tina? Sí, quasi, quasi ja està tot en marxa. Feu batros... Si està el traig acabat, ja ho tenim tot fet. Això és veritat, ja és el que diem, un pes que et traus de damunt. I... No, avui, me sembla que demà ja comencen a muntar les casetes, uh-huh. I llavors, després, totes les nits tenim sopa, totes les nits. Molt bé. Això ho cuineu batros o com va la sí. cosa? Sí, vull dir, el primer, el dilluns me sembla que fem rostida, i llavors un dia hi ha huevos rotos, un altre dia hi ha hamburgueses, no, Lara? Sí, no sí, correcte, sí. Així. Llavors sí. cada dia fem una cosa i ho fem nosaltres. Sí. Són festes temàtiques també, sí. funció del dia? No. Ho vam fer uns anys, cada però, dia d'allò, però sí. això al final no... Al final la gent anava per no disfressar-se, per anar calentet i prou. Uh-huh. Llavors vam decidir fer el sopar cada dia. Molt bé. Sí, molt bé, la veritat que... Participareu al karaoke o què? Esteu preparant cançó i coreo o ja ho veurem? No. Ja tindrem prou faena. Sí, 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 jo ja ho he dit que vagin els demés que participen. I jo estaré a primera fila, jo arranco el primer. Jo, molt bé, bravo, eixa seré jo. Però que cante un altre... Molt bé, que ja n'hi haurà prou lío. No, no. Montse, tu t'agradaria ser reina en un futur o què del carnaval? Sí? Sí. T'agradaria també com l'ara, lluir, vestit, sortir a representar la comparsa? Te faria il·lusió? Sí. Per què? Comenta-mos. No sé. Perquè t'agrada el carnaval, t'agrada ballar, sí. t'agrada tot això. I d'activitats així més que s'organitzen en general, que sabem que es fan, jo què sé, festes de farina, de confeti, etc. Sols participar? Sí. Anys anteriors ja has anat i ho recomanaries als xiquets, xiquetes, joves i tal, us diries, veniu a la festa de Vinaròs? Sí, veniu. I a les desfilades, t'agrada sí. la desfilada sobretot. Sí. Te quedaries en això, bàsicament, i també les festetes de nit? Sí. Molt bé. Bueno, Tina, és que el carnaval és per a tots al final sí. i gran, feien el que minuts, feien, mos agrada a tots de participar-hi. Què podríem afegir més de les coses que feu a la comparsa, del treball, perquè això és una setmana llarga, però... de transport a moltes hores, molt d'esforç, molt de caliu, no? I també sí, el que passa que, diguéssim, nosaltres, per exemple, estem molt units tots i quan te fiques a treballar, jo vam començar a l'octubre, ara quan s'acaba és com allò que dius, ara què faig? Em falta perquè, algo. Sí, vull dir, baixes en divendres, baixes en dissabte, el que pot anar-se més pront sembla més pront, el que pot més tard, bueno, que se fan sempre com si t'anessis de marxa, a les 3 o a les 4 del matí. Llavors, vull dir, sí que els últims dies ja és més el treball nerviós, perquè ja... això s'acaba o això no sé què, però és aquella cosa... Quan s'acaba se queda un buit, la veritat, te queda un buit que dius, i ara què faig? Pues sí, ara és la pena. Ara per nosaltres s'ha acabat el carnaval, quan nosaltres ja hem deixat d'anar a la nave i fer faena, perquè estàs allí i sempre, va, avui que sopem torrada i tal, pues, després quan això se t'acaba sí que estàs setmanes de carnaval i la disfrutes diferent, però nosaltres portem a carnaval des d'octubre. Bé, clar. I clar, totes les bones hores pues, ja s'acaben i pues, o no, pues, ja penses, i ara s'ha quedat el traje, i ara què farem? Clar, i en no res, ja passarà tot no, i ja està. Ja tindrem el canal, però bueno, us quedarà segur una experiència sí. magnífica, eh? Teniu bon rotllo, les reines que heu començat sí. a conèixer-vos i tal, feu la bona pinya. Sí, sí, som molt bona gent totes. Molt bé. Sí. Tu què esperes en més il·lusió d'aquestes festes? La presentació del vestit és un dels dies que et fa... Sí, la presentació de reines, l'infantil també, perquè digues o no, pues, estàs en ella i sempre d'això, sempre te fa una coseta que la xiqueta surti bé i tot, però... i després els desfiles, és que vas a mirar-ho i no te... sí que te diria estar en la gala de les reines, però després sí que te quedes en tot. Aunque sigui el dilluns de la torrada que estàs sopant allí, sempre fas un poc de festa i sempre agraeix. Clar, hi ha actes més lluïdors, però hi ha actes també no més recollits que claro, també tenen sí. la seva part en positiu. Bueno, pues escolteu, la gent de Pensat i Fet, ja mos ha dit una miqueta els colors, suposo que els seus venen anar relacionats amb anem els lligats. Que... El nostre no és tan guapet, perquè és espectacular, però el nostre també és molt guapet. Molt. I seu dels avoltats en sí, bon... Sí, de gorros i espalderes, home, si no, no serà la Pensat i Fet. Exactament, se necessita... Sí. No pesa gens, enguanyem supercòmodes i destapadets, pues, com sempre. Molt bé. I escolteu, la gent que a lo millor encara no s'ha decidit a fer el pas d'apuntar-se al carnaval, però jo que sé, igual en tenen ganes, a la Pensat i Fet, si venen, us acollireu, s'ho passaran bé. Molt benvinguts. Sí. Pues sí. Que vinguin, que s'ho passaran bé. Molt bé. Doncs pues vinga. Esperem que vosaltres també. Sí, que som família. Esperem. Ho gaudiu i que passeu un I molt bon carnaval. Que la gent s'anime a vindre. Ho veurem. Sí.
Montse, va, acabem amb tu, que potser t'han sentit menys. Fes una invitació aquí, ja que tens les càmeres, a tot el món que mos veu, que vingui a viure el Carnaval de Vinaròs i dis per què els agradarà, si venen. Veniu al Carnaval de Vinaròs i vos agradarà perquè hi ha festa i hi ha ambient, no sé, és molt... Molt bé, doncs vinga, va, agafem el que ens diuen avui els representants de Pensat i Fet en aquesta entrevista per conèixer-los una miqueta més. I bueno, que ho diu, que passeu un carnaval magnífic i fins a la propera. Gràcies. Gràcies.